Les mesures restrictives per la Covid que afecten a les competicions d'àmbit català s'han paït de diverses maneres entre jugadors, entrenadors i famílies de la comarca, anant pels camps i pavellons hi ha des dels qui no volen parlar del tema, els qui ho accepten amb resignació, els qui directament no entenen com pot ser que aturin l'esport, quan des de les institucions es diu que és un àmbit segur. Jo crec que hi ha prou mesures a bàsquet, sobretot. Poder entrenar jo crec que tindrien que poder competir. Jo no ho entenc. Perquè si poden jugar els professionals i poden entrenar, per què no poden fer un partit? No li trobo la lògica, la veritat. Si ho aturen, ho aturen tot, i si no, que juguin tots, perquè és clar, no és lògic que uns sí i els altres no. No li veig la manera de dir que el virus no ataca amb uns, ataca els altres. Des de la Federació Catalana de Futbol accepten i asseguren que acataran les mesures que s'imposin des del govern. Es comprometen a ajudar a tot aquell equip que ho necessiti, però també diuen que si hagués estat per ells no s'haurien aturat. Si hagués sigut per la Federació no haguéssim ni parat, perquè nosaltres des del mes de juny que tenim ja tots els protocols aprovats pel Procicat, per la Generalitat, amb acord amb la Conselleria de Salut, amb la Secretaria General de l'Esport, i estava funcionant bé. Des de la Federació són optimistes pel que fa a la durada d'aquestes restriccions. Som optimistes, tot i la situació de la pandèmia que ens porta, però som optimistes perquè nosaltres ho teníem tot bastant o molt ben controlat. La feina és ara per coordinadors i entrenadors, que hauran d'aconseguir que els jugadors i jugadores, sobretot aquells més grans i amb més ànsies per competir, no es desmotivin. Però clar, ara nosaltres ens hem de derivar en focalitzar la nostra preparació en que quan arribi la competició que no ens agafi amb la mala expressió, amb els pixats del ventre, que estiguem preparats, que estiguem atents, que estiguem pendents de tot el que ens pot venir a sobre i que tot el que puguem absolutament controlar nosaltres, que som nosaltres mateixos, el nostre esforç i la nostra preparació, ho tinguem al 100%. I si pot ser, mirar de posar positivisme enmig d'aquests moments tan difícils. Tenim la gran sort de poder seguir amb els entrenaments, que és la major part d'hores esportives de la setmana, per tant, a la que puguem tornar a iniciar amb els partits, doncs perfecte.